Bon dia a totes i gràcies per acompanyar-nos en el que serà aquesta marató de cap de setmana sobre activitats que ens puguin fer reflexionar, no?, sobre com construir societats més justes i més corresponsables entre totes. Jo estic molt agraïda que m'hagin convidat a parlar en aquesta sessió i també estic molt agraïda a les companyes de direcció de Transparència. Trobo que això és de la primera cosa que s'ha de dir al començar aquesta presentació. A Can Liken Data Lab, que és la col·lectiva la que avui represento per explicar aquest informe, ens agrada molt també explicar quan les coses han funcionat molt bé a nivell de treball en equip amb les organitzacions amb les que treballem. I en aquest cas vull agrair especialment a les companyes de Transparència perquè han estat molt valentes a l'hora d'encarar els reptes que els anàvem proposant i també han estat molt compromeses a l'hora de fer tot allò que des del departament ha estat a les seves mans per proveir recursos i per posar-s'hi realment, per treure d'aquest informe el millor possible i no cosa que a vegades sol passar, no? Que quan s'encarreguen aquesta mena d'informes moltes vegades és més per comunicar al món que s'està intentant fer alguna cosa que no per fer alguna cosa realment. I per tant s'agraeix molt i trobo que s'ha de dir quan més enllà de l'intent doncs realment hi ha una voluntat de transformació. Comentava que avui estic en representació de la col·lectiva Liken Data Lab. Aquest informe l'hem fet entre quatre companyes, que són la Sílvia Valle, la Neus Llop, l'Alba Medrano i jo mateixa, amb diferents aspectes com han sigut la gestió de la recerca, la gestió dels processos etnogràfics o la gestió de la documentació. Avui m'agradaria, bueno, vaig pensar que igual era útil que la presentació d'avui l'enfoqués des d'una perspectiva metodològica, perquè sembla que ens omplim la boca parlant de dades i com d'anem a treure dades de contextos per informar fenòmens, quan en realitat les dades no són una finalitat en ella mateixa, vull dir, són una eina que ens han de permetre llegir situacions. I en aquest sentit em feia la sensació de que explicar com havíem abordat aquest repte a nivell metodològic podia donar-vos eines també a vosaltres, companyes que segurament esteu preocupades també per aquesta mena de qüestions, per intentar mirar si algunes d'aquestes metodologies us podrien ser útils en la vostra recerca cerca o en el vostre activisme. Llavors, tres punts abans d'explicar-vos exactament en què va consistir aquest encàrrec que ens van fer des de Transparència, aclarir tres punts breus per estar totes parlant del mateix. El primer punt és parlar una mica de què són els índexs d'igualtat de gènere i per què poden arribar a ser eines transformadores. I aquí només breument podria dir que els índexs el que fan és proporcionar marcs conceptuals sòlids, però que requereixen d'un disseny senzill, d'un propòsit clar, evidentment que hi hagi una disponibilitat de dades perquè se'ls puguin aplicar aquests índexs, d'una metodologia sòlida i que tot això d'aquí és útil si finalment aconseguim que amb totes aquestes coses oferim informació nova. I que en aquest sentit l'informe Turning Promises into Action ens recomana que tinguem especialment en compte aquestes poblacions que solen ser invisibilitzades pels processos de recerca, perquè si seguim fent servir aquestes metodologies, el més normal és que aquestes poblacions segueixin estant invisibilitzades. En canvi, si nosaltres localitzem poblacions que han estat prèviament invisibilitzades i fem l'esforç de col·locar-les en una centralitat, és probable que sí que ens surtin informacions noves que no han estat identificades prèviament. La segona cosa que volia comentar de manera molt breu és com el biaix de gènere efectivament afecta negativament a la qualitat de les dades. Ho comentàvem abans a la reunió que hem tingut, que és que evidentment dades incompletes, datasets incomplets o sistemes de classificació que varien al llarg del temps i que per tant afecten a l'agibilitat de les dades, doncs evidentment acabarà afectant de manera negativa l'informe final i que necessitem dades, necessitem completes i les necessitem en perspectiva de gènere perquè tota aquesta feinada la puguem fer el més efectivament possible. I el tercer punt que sí que m'agradaria remarcar és que efectivament ens trobem amb una crisi de dades sexista i global on ens sembla que tenim dades de moltes coses, no? Vull dir, internet, ui, Déu meu, quantes coses, quantes dades, i no, vull dir, seguim tenint dades i coses de les mateixes que havíem tingut, o sigui, no hi ha un element de novetat, hi ha un element de saturació en qualsevol cas, però no de novetat. En aquest cas hi ha un article que es va publicar
a la web de la BBC el 2016, on es preguntava "Is there a sexist at a crisis?" i fins i tot també ens posaven algun exemple de com també a vegades omplim la boca dient que sí, que la crisi de dades està a l'Àfrica, no? I a països que ens queden llunyíssim, quan això és mentida, vull dir, la crisi està a l'Àfrica i està a Europa i està a tot arreu on hi ha perspectives androcentristes i masclistes d'entendre la realitat i d'explotar-la. I en aquest sentit trobo que és molt important, per exemple, una feina que ha fet la Sara Ahmed, que va presentar el 2016 a la conferència Archives Matter, on ella posa de manifest com clàusules de confidencialitat dintre dels contractes establerts entre universitats del Regne Unit i el professorat dificulta la identificació d'agressions sexuals. Precisament perquè quan un professor ha estat acusat d'agressió sexual, aquestes mateixes clàusules de confidencialitat no permeten que es pugui fer un seguiment de quins professors doncs, van abusant d'alumnes d'universitat en universitat. I això dificulta moltíssim que es pugui fer un seguiment d'aquest problema que és tan gros. Bueno, ara entrem una mica en el que seria l'encàrrec que ens han fet les companyes de transferència, que era disposar d'una proposta prioritzada en perspectiva de gènere sobre quins conjunts de dades era necessari obrir o que hauria de disposar l'Administració de la Generalitat de Catalunya que permetin proveir els principals indicadors d'anàlisi que estan recollits en el pla de govern i que identifica quatre línies d'acció. La primera és la igualtat efectiva entre homes i dones, la segona és la no discriminació per raó de sexe en l'àmbit laboral, la tercera és l'equitat en l'àmbit de la salut i la quarta és l'erradicació de totes les violències masclistes que malmeten la vida de les dones. En aquest sentit, l'encàrrec tenia uns requeriments molt específics que hem anat abordant. En primer lloc, era identificar quines persones estaven treballant de manera activa aquests temes per tal d'aprofitar la feina que poguessin estar fent anteriorment. També fer una relació d'aquelles persones que havíem entrevistat amb les que ens havíem trobat per proveir informació, per informar aquest estudi. Recollir tota una sèrie d'experiències nacionals i internacionals que també ens poguessin ajudar a identificar coses que ja estaven funcionant o idees que havien sigut molt innovadores i molt transformadores. Amb tot això, proposar uns indicadors per categories que poguessin ajudar a explotar datasets i, com a conclusió, identificar quins conjunts de dades públics es podien obrir per tal de que les companyes que treballen amb dades obertes tinguessin més material per seguir fent la seva feina. La síntesi metodològica que vam proposar per tal d'abordar totes aquestes qüestions es resumeix amb aquesta petita slide que us presento aquí. Les que tingueu ganes de llegir l'informe amb deteniment trobareu aquestes metodologies explicades en profunditat. Ara passaré una mica ràpid perquè tinc poc temps i sí que m'agradaria que poguéssiu fer una panoràmica de com ha estat aquest informe. Consideràvem importantíssim partir de la recerca d'acció participativa per incloure tots els coneixements i totes les experiències d'aquelles persones que el seu dia a dia és treballar amb aquestes dades i que realment les expertes fossin elles, que nosaltres fóssim només un vas comunicant que ens permetés agafar aquests coneixements i traslladar-los cap a les companyes de transparència. També fent servir les metodologies de la Design Justice, que ara no em detindré, però que és una metodologia que ajuda molt a entendre com el privilegi és conseqüència de les opressions i per tant posa en joc aquesta idea de que no es pot parlar de privilegis sense opressions i no es pot parlar d'opressions sense privilegis i d'ajudar a identificar molt bé on està cada cosa. I després, en termes de metodologies clàssiques d'extracció i anàlisi de dades, hem fet servir tant casos d'estudis com treball etnogràfic i després també mapes d'expectativa i mapes de grups d'interès per poder visualitzar totes aquestes col·lectives que estaven treballant en les diferents línies d'acció. Per tal d'extreure la xitxa, diguéssim, i facilitar que les companyes ens poguessin dir tot allò que ens interessava per les preguntes que ens havien traslladat les companyes de transparència, vam fer servir ideatons per col·locar totes les companyes juntes per eixos temàtics i que entre totes elles poguessin anar de manera generativa proposant totes aquestes millores o totes aquestes bases de dades que encara no s'havien identificat o que podrien ajudar a abordar determinats temes. I per acabar, tot aquest anàlisi s'ha fet a través de folksonomies i taxonomies, intentant identificar paraules claus que de manera emergent anessin sortint d'allò que les companyes ens havien dit. A nivell del recull d'experiències locals i internacionals que vam identificar com a experiències
que poden ajudar a informar molt aquesta mena de treballs. Us les llegiré una mica per sobre, perquè a més tenim avui el privilegi de tenir una de les companyes autores d'una d'aquestes experiències que ens les podrà explicar com molt millor del que podria explicar-ho jo, però una de les experiències que hem identificat com a molt innovadores i que poden informar molt aquests processos són o bé Hackató de Ciència Ciutadana, Polítiques Públiques i Design Justice, que des de l'ICAM vam organitzar en el context de la Bienal de Ciència, el documental o el webdoc Desprotegides malgrat tot, de la companya Carme Pairó. Després, diferents projectes que ja tenen com més vessant institucional, com pot ser l'European Institute for Gender Equality o el World Bank Group, que és molt interessant veure com el World Bank Group ha sigut un dels primers mamotretos, diguéssim, en fer servir la categoria gènere dintre dels seus índexs, cosa que podria semblar com molt òbvia, però després et poses a buscar i ningú la té. I projectes de companyes com poden ser Geoviolència Sexual o Geofeminicidio o Geochiques, que sí que treballen més en temes de feminicidis, però molt vinculat a OpenStreetMaps o a projectes de geolocalització. Després també en el Laboratori Ciutat Oberta de Bienal de Pensament, un projecte que vam fer des de l'ICAM per treballar sobre el nomenclàtor i com reprodueix desigualtats, no?, en nombrar o deixar de nombrar dones a la representació dels carrers de Barcelona. I per últim el projecte Digital Fems, que també es dedica a treballar amb dades sobre violència. Després d'haver intentat observar quins eren els projectes que estaven sent molt interessants i que ens podíem donar idees molt bones per abordar aquest projecte, vam començar a cridar companyes que poguessin estar interessades en venir a fer les ideatons i explicar-nos què és el que estava passant i què és el que podien aportar. Passaré molt més breument per aquestes diapositives perquè veureu que hi ha molts noms. D'aquí el que m'interessa és que veiem la diferència entre a qui es crida i qui ve. O sigui, que veiem la diferència entre quantes boletes hi ha en els actors identificats i quantes boletes hi ha en les persones que han acabat assistint a les Discovery Sessions, perquè això informarà una de les conclusions. Així que passarem com molt ràpid per davant d'això. Aquestes són totes les col·lectives, ja siguin institucions, grups de treball o persones individuals que estan treballant en temes d'igualtat a Barcelona i a Catalunya. Aquestes són les que vam identificar com a rellevants en el tema. Aquestes són les que vam poder venir a la Discovery Session. Després analitzarem qui pot venir i per què, perquè vull dir, això trobo que té una mica de molleta com perquè la puguem explotar. Aquestes són les col·lectives que poden informar sobre experiències de violència masclista, que són les que existeixen, i aquestes són les que van acabar venint. Tenim el mateix mapa per salut i el mateix mapa en l'àmbit laboral. Totes aquestes persones, que ja us dic, o sigui, no entraré a tallar-les perquè avui va venir moltíssima gent, després teniu absolutament totes les col·lectives identificades a l'informe i quines van ser les seves aportacions com a resultat de les Discovery Sessions. Avui m'interessava sobretot veure quin va sigut el resultat d'aquestes Discovery Sessions, que són els indicadors que entre totes ens han demanat. Recordem que els indicadors, com explicaven a la primera diapositiva, han de ser clars, han de poder permetre, no?, que traiem conclusions noves sobre dades que potser ja teníem. Una de les primeres... Bueno, igual no veieu res, no? Però bueno, us llegiré una mica per sobre. El que vam intentar aquí va ser, de totes les coses que les companyes ens van acabar dient, són aquests indicadors petits, aquestes boles més petites que surten en aquesta mena d'arbre gegant. El que vam intentar va ser generar classificacions una mica més, o sigui, arbres una mica més grans per aquestes classificacions petites, és a dir, incloure absolutament totes les demandes que ens havien demanat les companyes o que les companyes havien identificat com a importants dintre les Discovery Sessions, però intentar generar unes taxonomies que ens permetessin trobar-les. És a dir, potser una de les companyes considera que la participació en grups i o activitats de reivindicació i visibilització de malalties, virus o diversitat funcional és important. Però tu com pots trobar aquest índex si al final acabes tenint una llista de 500 coses? Com la trobes? Doncs nosaltres vam fer la proposta de generar categories que agrupessin aquests índexs. Per exemple, aquest que us acabo de llegir formaria part de la categoria participació i organització. De manera que si tu ets una col·lectiva que vol fer servir nous índexs per llegir realitats de gènere en qualsevol d'aquestes quatre línies d'acció, podrà
fer una cerca per els quatre grans, o sigui, per els grans arbres, intentant trobar quin d'aquests índexs potser és interessant per fer una lectura o bé amb dades noves que heu generat vosaltres mateixes des de les vostres col·lectives o bé amb datasets oberts als que heu accedit des del portal de dades obertes de la Generalitat de Catalunya. Però vull dir, pot informar, diguéssim, de les dues coses. O bé generar més lectura sobre dades que esteu generant vosaltres o bé trobar maneres noves i més creatives d'explotar bases de dades que ja existeixen prèviament amb indicadors que no s'han fet servir abans perquè són nous, perquè aquestes companyes ens els han proveït aquest passat estiu. Aquesta és la pinta que fan tot el munt d'indicadors que les companyes ens han proposat per la taula d'igualtat. La taula de salut també han proposat un munt d'indicadors nous que en aquest cas, o sigui, si els indicadors d'igualtat estan classificats entre participació i organització i agressions sexuals, que són els dos temes que van resultar més prioritaris per les companyes de la taula d'igualtat. Per la taula de salut, les quatre grans categories, aquí, ja sí, les grans categories que engloben els indicadors proposats són les autolesions, la relació entre serveis usuàries, els determinants socials i de salut, les persones de més de 65 anys que que les companyes han identificat que estan invisibilitzades tant de les bases de dades com dels indicadors que tenien prèviament, la vida sexual i reproductiva i les addiccions. O sigui, aquestes són les grans famílies que les companyes des de la taula de salut han trobat que de moment no estan reconegudes o són informes que no s'han abordat, són dades que no s'han aportat i són temes que encara es poden treballar amb molta profunditat. En el cas de violència, les taxonomies que han emergit de les Discovery Sessions s'organitzen segons aquestes categories, que són abús i maltractes institucionals, violència per raó de gènere, tipus de violència rebuda, violència per explotació, violència per raó ètnica i racial i violència en els infants. Aquestes són les categoritzacions que les companyes de la taula específica de violència van identificar com poc treballades o com temes que encara tenen un llarguíssim recorregut per proveir encara una mica més de llum en tots aquests eixos. En el cas de laboral, la prioritat seria corresponsabilitat i usos del temps, violència per raó de gènere, protecció social i discriminació laboral, també com a un dels eixos en els que encara hi podem dedicar moltes més hores i podem dedicar més recorregut a nivell de recerca. I el que nosaltres hem identificat és que fora bo també treballar des d'una categoria transversal que diguéssim, es pot sumar a les categories existents o proposades des del Departament de Transparència. És a dir, nosaltres trobem a faltar una categoria transversal que ens ajudi a fer lectures molt més horitzontals i molt menys jeràrquiques d'aquests fenòmens. En aquesta categoria transversal, a través del que les companyes de les quatre taules ens han anat dient al llarg de totes les ideatons, hem trobat que la informació personal bàsica, com pot ser l'edat, el barri, el nivell d'estudis o aspectes que tenen a veure amb el suport i les cures, com pot ser la xarxa comunitària o la xarxa familiar, o bé la violència per raó de sexe i de gènere, o bé en agressions sexuals o bé en abús sexual, són coses que acaben informant moltíssim l'experiència d'aquestes dones i que no acaba veient-se reflectida en les dades que tenim sobre aquestes experiències. Per últim, també aquesta categoria transversal ens demana que tinguem en compte les discriminacions i denúncies rebudes i aspectes com la satisfacció del servei, que és importantíssim també, vull dir, serveis que des de l'administració pública estan intentant donar resposta a aquests problemes, intentar també avaluar quin és l'impacte que aquests serveis tenen sobre les poblacions que han estat agreujades. Això igual es veurà molt malament, però de la feina realitzada en aquestes quatre taules, les companyes van identificar conjunts de dades que eren prioritaris per obrir i altres conjunts que potser ja eren oberts però que no eren accessibles per la immensa majoria de col·lectives que treballa en el marc de les dades obertes. Us llegiré molt per sobre algunes d'aquestes troballes. A la taula d'igualtat, cosa que no és massa sorprenent, ens demanaven l'enquesta estatal de violència masclista. Hi ha moltes enquestes i molts estudis
amb un cos important, diguéssim, vull dir que no són estudis menors, que són estudis en poblacions enormes i que són estudis molt importants, que no són accessibles per totes les col·lectives que treballen amb dades obertes. I per tant, una de les coses que sí que es podria pensar és com protegint l'anonimitat de les persones que han format part d'aquestes institucions, d'aquestes enquestes, com podem fer que aquestes dades i que aquesta informació, que a més valen uns diners, vull dir, valen uns diners enormes aquestes enquestes, com podem fer que estiguin accessibles protegint les vides de les persones que han respost a aquestes preguntes, però vull dir, com podem aconseguir la màxima potencialitat d'aquestes enquestes, com podem fer que el màxim número de col·lectives o d'expertes, d'investigadores, les puguin tenir accés i puguin explotar aquestes dades. En el cas de salut, enquestes com l'Enquesta de Salut de Catalunya, dades sobre malalties i estat de la salut, dades d'estudis específics sobre salut i dones, dades de violència masclista... Vull dir, en realitat, una de les coses que aquest estudi ens ha ajudat a veure és que hi ha un munt de feina feta. El que hem de fer és que aquesta feina feta sigui accessible a la immensa majoria de persones i no només aquelles persones amb contactes com per demanar la base de dades a algú, o sigui, que no faci falta aquest poder simbòlic que et permet tenir contactes per demanar aquestes bases de dades, sinó que aquestes bases de dades siguin veritablement accessibles. En el cas de violència, les bases de dades a prioritzar segons les companyes també han estat l'enquesta de violència masclista, proveïda pel Departament d'Interior, les persones ateses pel Servei de Violència Masclista a la Ciutat de Barcelona, les persones acollides pel Servei d'Acolliment de Violència Masclista, el temps d'espera per la primera atenció, això són coses que tenen molt a veure amb l'experiència usuària al llarg de passar per tots aquests trànsits. Recordem que la revictimització és un dels problemes més grans que ens trobem quan fem un abordatge d'aquesta mena de violències i trobo que les dades que tenim sobre aquests temes ens haurien de servir per intentar que des de l'administració pública intentéssim fer que l'experiència d'aquestes usuàries sigui el menys revictimitzant possible i que almenys ens podem assegurar que des de l'administració pública no estem generant ni violències ni més greuges d'aquestes persones que venen vulnerables, no? a picar la porta de les administracions per intentar que les ajudin des de la corresponsabilitat d'aquestes administracions, no, a responsabilitzar-se per veure què fem amb tots aquests problemes. Conclusions. Una de les principals conclusions que hem extret d'aquest informe és el repte de la interseccionalitat. La immensa majoria de dades que existeixen a dia d'avui no han estat extretes ni dissenyades des d'un punt de vista interseccional, per tant ens trobem en què, o sigui, moltes d'elles no han estat ja ni proposades en perspectiva de gènere, doncs ja el següent repte és que la perspectiva de gènere sigui interseccional. Per tant, el repte de la interseccionalitat ens demana ser crítiques amb aquells conjunt de dades amb els que estem treballant, ser molt responsables amb aquells conjunts de dades que són responsabilitat nostra, perquè nosaltres estem dissenyant els datasets que altres companyes podran explotar per seguir les seves investigacions, I algo que pot semblar una tonteria, però que en realitat és molt important, que és que quan les administracions o les investigadores plantegem aquesta mena d'informes, que hi hagi diners per tothom, en el sentit de que per aquesta mena d'informes és importantíssim que hi hagi que es faci de manera col·laborativa. Llavors, si tu estàs convidant a 12 persones per fer una taula d'expertes, el que ens hem trobat és que només venen les expertes que formen part de l'administració pública i evidentment és perquè les seves hores ja estan cobertes pel seu sou dintre l'administració pública. Això fa que sigui molt difícil participar per companyes de col·lectives o de persones que estan en una situació una mica més precària a nivell laboral. I això se soluciona si directament ja en els encàrrecs s'ubica un pressupost que no és un pressupost per nosaltres les investigadores, que no és un pressupost per cafès, que és un pressupost per pagar a les expertes que venen a donar-te informació sobre les preguntes de recerca que estàs plantejant. Una altra cosa que volem destacar és que totes les participants de les nostres taules han estat blanques, igual que aquí no veig ningú racialitzat en aquest auditori. És a dir, trobo que també és important reconèixer que aquests exercicis que els fem des de la blanquitud i cap a la blanquitud i que en cap d'aquests moments
hem reconegut ni les experiències de coneixement ni les necessitats de les nostres companyes racialitzades, i que això només es resoldrà el dia que una companya racialitzada estigui, no estic asseguda jo, explicant els resultats d'un informe. Trobem que això és algo que hi hem de posar remei també el més ràpidament possible, perquè si no el que estem generant són cambres d'eco on només ens escoltem a nosaltres mateixes, i això no crec que sigui una gran transformació. O sigui, crec que per aquí encara tenim moltíssim a millorar. També voldríem destacar que no ha existit cap professional del Departament d'Interior, cosa que trobem fonamental, ja que és precisament aquest departament que té moltes de les dades fonamentals per a aquest estudi, i que són principalment les pròpies expertes reclamen que estiguin obertes, ja que facilitaria el coneixement col·lectiu del context i de la situació de les persones. Evidentment, bueno, molt vinculat al que dèiem abans, el gènere com a categoria transversal que no es pot entendre desvinculada ni de la classe, ni de la racialització, ni de moltíssimes molts altres eixos d'opressió que informen el gènere i que li donen un posicionament polític i públic que afecta les dones de manera diferent. Aquest indicador transversal no estava especificat dintre de l'encàrrec inicial, però tot i així és una senyal clara de la interseccionalitat que creua tots els àmbits. També hem identificat que en l'eix d'igualtat una de les principals problemàtiques a tractar és la violència sexual, cosa que posa de manifest que tot i les diferents mesures jurídiques per erradicar-la encara segueix sent percebuda, no?, com una de les principals preocupacions per nosaltres. Això trobo que no és cap sorpresa. Vull dir, una de les coses més frustrants de fer aquesta mena d'informes és que fa sensació que conclous obvietats al final una mica, però suposo que a base d'anar repartint les obvietats doncs, anirem avançant. Una altra de les conclusions que hem extret és la necessitat que els indicadors tinguin en compte la complexitat territorial. Això també té a veure amb la interseccionalitat, vull dir, deixar de pensar en els centres, o sigui, com ubicar els centres i les perifèries i les necessitats que puguin tenir aquests dos i deixar de pensar només en centralitats. La categoria de persones de més de 65 anys que hem comentat abans quan repassàvem els indicadors, i també és molt important que els indicadors que tenen a veure amb salut no tinguin a veure amb la salut com a manca de malaltia, sinó també el benestar. Això també ho hem trobat amb tot el que té a veure amb salut sexual, que ho hem vist enfocat molt des de la prevenció i no des de l'educació del desig. Trobem que aquí també hi ha un canvi de paradigma, no, que té com molt a veure amb pensar en termes d'existència i resistència o pensar en termes d'excel·lència, no? Vull dir, hem de deixar de pensar en com podem existir i resistir en aquests espais i començar a pensar què necessitem per poder, no, ser excel·lents en aquests espais i que aquests espais ens celebrin. I aquí hi ha com molts canvis de paradigma doncs això, de pensar com podem créixer en aquests espais i no només sobreviure. Bueno, reiterem que encara hi ha una falta d'accés a les dades, que és el que realment és molt preocupant, i que per molt que les companyes de transparència aquí hagin fet un esforç brutal en obrir aquestes dades, ens hem de posar pesadíssimes, perquè ja no és només les dades públiques dels governs, són les dades de les empreses, que ens han de permetre saber qui està cobrant què, i, no? I vull dir, si el teu company que està fent exactament la mateixa feina que tu està cobrant més o està cobrant menys, vull dir, això, fins que no perdem la por a demanar aquests temes i reivindicar-los, i jo trobo que hem perdut la por a reivindicar-los a administracions públiques, però hem de perdre la por a reivindicar-los a tot arreu, doncs seguirem tenint aquí un greuge enorme de falta de dades. I aquí doncs, us encomano a que siguem valentes, i sobretot en l'àmbit de les empreses, que és on hi ha més opacitat, que demanem, vull dir, perquè aquestes dades són nostres en realitat. Vull dir, estem, o sigui, els data points, que es diu en anglès, que totes aquestes empreses tenen, doncs són dades que provenen d'experiències de persones, que som nosaltres, i que per tant ens hem d'empoderar i també demanar que aquestes dades que són nostres doncs surtin a la llum i que no acabin formant part de dinàmiques extractivistes d'aquestes empreses que les fan servir per veure com encara no ens poden explotar més. Per tant, doncs, des d'aquest sentit, encoratjar-vos a que ens empoderem feministament amb les dades i que les demanem totes i que les demanem ja. En aquest sentit, ja em quedo sense veu, aquí teniu el codi QR de l'informe, on si feu una fotito, que ja veig aquí alguns mòbils, tindreu accés a absolutament totes les gràfiques i
tot el que han sigut materials numèrics. I aquí acaba la meva presentació. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Marta. Jo només dues cosetes. Una, agrair moltíssim a les companyes que ens van ajudar amb les Discovery Sessions a fer aquesta descoberta d'indicadors i dades. Infinites gràcies. I l'altra, dir-vos que aquest informe està publicat, ja el tenim a la web de Govern Obert, vull dir que podeu accedir-hi completament i qualsevol comentari que vulgueu fer-hi serà molt benvingut. Merci. Gràcies, Marta. Moltes gràcies.